Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors ministres, companys. Deia Plató que el primer acte de corrupció d'un governant no és robar, és acceptar un càrrec per al qual no està preparat. I avui aquest Reial Decret Llei n'és la prova clara. En primer lloc, el govern sabia perfectament quines eren les nostres objeccions, tant tècniques com de fons, i ha decidit ignorar-les, ens porta el mateix decret de nou, sense fer cap feina, sense fer la feina que els correspon, tot i saber des del primer minut que Junts no ho podíem avalar així. PSOE i Sumar porten molts anys governant i l'habitatge és més inaccessible que mai, i no és estrany. Avui, de nou, tenim una mostra de quina n'és la causa. La proposta que tenim davant no és una mesura rigorosa d'habitatge com les que ens solen portar. És una operació de propaganda i, per cert, jurídicament molt defectuosa. I ho dic així de clar. Només pels seus defectes tècnics, aquest decret ja no es pot votar a favor tal i com està redactat. Entraré al detall. Primer, la pròrroga obligatòria dels 2 anys. No s'exigeix que el llogater estigui al corrent de pagament. Això no és un oblit menor. És una negligència jurídica greu, perquè donen un dret automàtic sense condicionar-lo a que es compleixi la part més bàsica del contracte, que és pagar. Això descompensa absolutament l'equilibri contractual. Segon, l'excepció per necessitat del propietari. Sobre el paper existeix, li han volgut posar, a la pràctica, tal i com està redactada, és inaplicable. Tots ho sabem, el Tribunal Suprem exigeix que aquesta possibilitat estigui prevista en el contracte inicial. I tots sabem també que en la immensa majoria d'aquests contractes no ho van incloure perquè ningú tan sols s'arribava a plantejar que el contracte se podria allargar per llei el temps que vostès han decidit. Resultat, una excepció que pretén quedar bé amb els propietaris però resulta ser absolutament inútil, paper mullat. Tercer, la supressió de facto de l'IRAP. A veure, no ho entenem. Un índex que vostès mateixos s'inventen, que vostès creen, per limitar els increments dels lloguers per sota de l'IPC, i ara se l'inventen i no l'utilitzen. Ara proposen un topall del 2%, escolta, que l'IRAP està por ahí, 2,11 em sembla. Per què un 2%? Quin criteri econòmic ho justifica? Cap. És una decisió absolutament arbitrària, el primer percentatge que els hi va passar pel cap. I no usar l'IRAP evidencia la manca de coherència de les seves polítiques. Quart, volien penalitzar els grans tenidors. Resulta que acaben beneficiant-los per sobre dels petits tenidors. Amb la seva deficient redacció han provocat que les zones tensionades, com a Catalunya, passi exactament el contrari del que vostès pretenien. Ai-les. Cinquè, la col·lisió amb la pròrroga de 3 anys de la llei de l'habitatge. El mateix, ja que la doctrina ja està advertint del risc d'inaplicabilitat. Tots ho han llegit, de catedràtics de dret civil que ho estan dient. Estan generant una inseguretat jurídica sistèmica, falses expectatives i realment una futura litigiositat massiva. Però hi ha més. Més enllà d'aquests errors jurídics greus, hi ha un biaix ideològic persistent, una al·lèrgia sistemàtica als propietaris, a tots. Imposen noves càrregues, alteren contractes en vigor i no preveuen cap compensació, res, ni una. El govern convida a la festa i els privats la paguen, perfecte. Però el resultat de les seves polítiques els veu tothom. Tothom. Lloguers més cars que mai i cada cop més gent competint per llogar un mateix pis. 400 persones, deien, a Barcelona. I les persones més solvents, escoltin, és que les persones més solvents són les que acaben trobant alternatives. El problema és per les persones que són menys solvents, els que tenen més dificultats, que aquests es queden absolutament atrapats. I com que nosaltres sí que ens preocupem pels llogaters, proposem mesures que realment redueixin el seu esforç real econòmic. Junts volem que s'incorpori una deducció fiscal al lloguer. Això sí que seria una reducció directa del cost per les famílies que lloguen un pis, sense perjudicar els propietaris. Però vostès prefereixen intervenir malament abans que ajudar de veritat. I mentre discutim i anem donant voltes, vostès sobretot, de com repartir el que ja és escàs, ignoren el més important, que és crear més oferta. La setmana passada em vaig reunir amb una entitat social que fa promocions d'habitatges que me deia que avui ja són capaços de fer promocions senceres d'habitatges modulars en 6 mesos. En 6 mesos. Però la tramitació administrativa tarda anys. Tarda
anys. Això té algun sentit? No hauria de ser una prioritat de vostès reduir aquesta burocràcia pels ajuntaments? Agilitzar llicències? Facilitar aquesta construcció d'habitatge assequible? Sobretot al públic, habitatge assequible? Però això exigeix molt de treball, reformes de fons, i és més fàcil presentar un Reial Decret Llei que la part dispositiva cap en menys d'un foli. També ignoren un altre problema clau, la contractació pública, i això ens està preocupant molt. Ho saben vostès que molts promotors aquests dies estan renunciant a projectes de construcció d'habitatge públic, ja adjudicats per l'augment dels costos derivats d'aquest context internacional i de la guerra de l'Iran? Ho saben? Saben que els ajuntaments no tenen eines flexibles per poder modificar una miqueta el preu i poder modificar aquests contractes? Saben vostès que s'estan renunciant a marxes forçades a projectes, que s'estan aturant promocions públiques i que, per tant, ja s'albira molt menys habitatge públic del que podíem preveure? No haurien d'estar aprovant en aquest moment d'urgència la possibilitat que els ajuntaments poguessin salvar aquestes adjudicacions i no abocar-los a haver de tornar a començar tots aquests processos que duraran anys? Abandonar així els ajuntaments és una autèntica negligència institucional. I no sé ni si estava en el cas. Una altra qüestió també greu. En aquest cas, per exemple, ho he parlat avui a la Comissió de l'Habitatge, i més venint de Sumar, que no ho puc entendre. Quan un banc ven en bloc el préstec hipotecari sobre un habitatge habitual a un fons d'inversió, un fons voltor, vostès ja ho saben, que el titular de l'habitatge, el que té el préstec, el titular del préstec, no pot cancel·lar el préstec pel mateix preu al qual s'ha venut, que sempre és molt inferior. Un magistrat fins i tot deia que era un 10% del preu. El ciutadà no se pot beneficiar d'això. Se n'està beneficiant aquests grans fons. En fa d'anys d'això. Només caldria una modificació de bisturí del Codi Civil. Ja els hi hem proposat, per escrit. No l'han fet. I això és una injustícia flagrant que vostès estan decidint mantenir. En resum, hi havia per aquest Reial Decret Llei diverses mesures molt necessàries i urgents, algunes ja els he dit, ni se les han plantejat. Els hi detallaré res, 4 més, agilitzar llicències, reduir burocràcia, etc., però sobretot pel lloguer assequible. Flexibilitzar la contractació pública per construir habitatge públic més àgilment. Flexibilitzar el procés de modificació, això que els deia, del preu de les obres adjudicades per no perdre les promocions que estan en curs. Ajudar l'economia de tots els llogaters amb deduccions fiscals reals i també compensar els propietaris que s'adaptin a aquests canvis legislatius també amb certes deduccions. Aquesta podria haver estat un inici, el nucli inicial d'un bon decret. Però no han fet això. Vostès han optat per una mesura més estètica que no pas res més, que no crea ni un sol habitatge, que ni una sola persona de les que està buscant lloguer en trobarà més. Aquest és el veritable problema. No estan resolent res, només maquillen una situació que tota la societat està veient que empitjora cada dia que passa. Per això aquest decret no és una solució, és jurídicament defectuós, econòmicament incoherent i socialment ineficaç. Per tots aquests motius, i no per sectarisme, no per ideologia, per tots aquests motius reals, nosaltres no podem donar el nostre vot per poder-lo convalidar. Moltes gràcies.